Sí, senyors, fent amics, com acabem d'escoltar la veu d'en Sergi Ots, un gran amic i un gran creador de la companyia Ponte en Pie, que ens ha enviat aquest saludo. I com també és una gran amiga, la que tenim com a convidada via telèfon, que és la Olga de l'estudi de dansa i teatre Pas per Pas d'Argentona, que és una de les responsables, en el bon sentit de la paraula, d'aquests dies aquesta sèrie d'actes que s'estan fent a Argentona amb motiu de la celebració del Dia Mundial de la Dansa. Olga, ho he dit bé tot això? Molt bé, ho has dit. Hola, bona nit. Bona nit, Olga. Ho he dit bé, no? Sí, molt bé. Val, fantàstic. Olga, què tal? Com estàs? Molt bé. Sí? Bueno, sí, ja ho sé que estàs molt bé, però vull dir que... Bé, i enfeinada i desitjant que vingui molta gent a veure tots els actes i a participar. Perquè, en realitat, d'alguna manera ja heu començat a escalfar motors, no? El dissabte ja vau fer alguna cosa, no? Diumenge. Diumenge 27. Jo pensava que el dissabte, motiu dels dies... Jo és que hi està fora, aquest cap de setmana. Quedaré fatal. Però jo pensava dissabte n'hi havia una fira d'esport. Exacte. I ahir a la fira d'entitats van començar amb un espectacle d'animació infantil a la tarda, que feien ballar a la mainada. Molt bé, perfecte. I què tal la resposta? Què tal l'ambient? Tot, en general. Jo no vaig poder anar, però... Vaya part tu i jo, eh? Vaya part tu i jo. Però jo encara puc tenir una excusa, soc el que faig les preguntes. Doncs anem al gra. Olga, que jo sé que tens feina, a més. A part del diumenge, el diumenge 27, que vau fer la vostra preentrada, no? Teniu pensat fer més actes, no és així? Sí, bueno... T'informo, més o menys de tot. Sí, perfecte. L'objectiu del Dia Internacional de la Dansa a Argentona és apropar la dansa a la gent de diferents maneres. I llavors tenim previstes, com cada any, fer classes de dansa perquè la gent ho pugui provar i fent el que és la dansa al seu cos, actuacions amateurs perquè vegin que puguis fer de públic i veure gent que està aprenent a ballar, i després n'hi ha espectacle professional al teatre. Hi haurà ballarins professionals ja en directe. Molt bé. I llavors tot això comença demà dimarts. Demà dimarts és el Dia Internacional de la Dansa. Demà oficialment és el Dia Internacional de la Dansa, no? Exacte. Molt bé. Perfecte. I a Argentona demà fem tallers a la plaça Nova. N'hi haurà la lectura del manifest i n'hi ha tallers de 6 a 7. Està a la Casa Cultural Sentiment Andaluz, que faran flamenco i sevillanes. I de 7 a 8 el grup de country d'Argentona, que també farà una classe per tothom qui vulgui participar. O sigui que és una cosa que no només sou vosaltres a l'estudi de dansa Pas per Pas, sinó que també veig que sou altres entitats, no? Sí, totes les entitats que d'una manera o una altra fan alguna cosa de dansa al poble. I això és a la plaça Nova a partir de les 6 de la tarda. Les diferents entitats d'Argentona que estan vinculades amb el ball, diguem-ho així, fan les seves pròpies actuacions, no? Això el dimarts, però el dimecres continuem. Mira. I llavors de 5 a 6 tenim dansa creativa per nens més petits, de 4 a 9 anys o així, que sí que la fa l'estudi de dansa. De 6 a 7 fem una coreografia de jazz, també col·lectiva, per tothom que vulgui participar, també de l'estudi de dansa, i de 7 a 8 n'hi ha el grup de salsa d'Argentona, que també fan una classe per tothom. Déu-n'hi-do, però així, com diuen els flamencos, toqués tots los palos, no?, que diuen. Ostres, està molt bé, no? Sí, estem col·laborant tots. Veig diumenge va començar, dimarts, dimecres... I això continua el dissabte. El dissabte, Déu-n'hi-do. I el dissabte al matí, a les 11, ve una ballarina de Barcelona, que ha estat a moltes companyies també de jazz,
i la Yolanda Romero fa un taller de coreografia que és de tipus jazz burlesc, que és així, tipus jazz cabaret. Molt bé, molt bé. I després a la tarda n'hi ha la trobada d'escoles de dansa a partir de les 5, que és també a la Plaça Nova, i en diferents escoles de dansa d'arreu Catalunya, que aquest any n'hi ha poquetes perquè n'hi ha un pont llarg de 4 dies i n'hi ha pocs grups, però estarà molt bé, té una durada d'1 hora més o menys, i després a la sala d'Argentona tothom qui vulgui pot entrar a les 6:30, n'hi ha un assaig obert de l'espectacle que es farà a la nit. El de la Marta Carrasco. Que és de la Marta Carrasco i es diu Flowers. Jo aquest no l'he vist, però la Marta Carrasco, que és nascuda a Cardedeu, per cert... No, sí, tot a prop. No, que és molt reconeguda, és ballarina coreògrafa molt reconeguda aquí i a fora d'aquí. És molt irònica i crítica. Llavors, els espectacles que presenta o t'agraden molt o no t'agraden gens. Ja. Però mai et deixa indiferent, que això és un punt a favor perquè sempre n'hi ha alguna que et sobta. Molt bé. Home, això és fantàstic, no? Vull dir, sí, sigui dansa, sigui teatre, perquè si no a vegades és com estirar d'un mateix xiclet, no? Algunes coses... Sí, i tant. Doncs escolta... És genial, per això, que us esperem a tots. Home, és que... Per cert, jo és que... Digue'm. Clar, diumenge, dimarts, dimecres i dissabte. Havíeu arribat a fer tants dies per celebrar el Dia Mundial de la Dansa? Sí, fa molts anys, sí. O sigui que, bueno... Per tant, últimament fèiem només un dia, però sí, fa uns quants anys fèiem tota la setmana. O sigui que, d'alguna manera, podem dir que ens podem alegrar, no? Vull dir que això dona una bona impressió, o dir com a recuperar una mica aquesta festivitat, no? Sí. Sí, estem contentes, sí. No, escolta, una cosa m'ha quedat una mica... Jo m'ho he apuntat tot, i m'ha fet molta gràcia això de... A veure, el dia de les classes de dansa, se suposa que són classes de dansa obertes, i també les feu en l'espai de la Plaça Nova? Sí, és a la Plaça Nova i cada activitat... cada activitat té un horari i, per exemple... tu dius, a mi m'encantaria ballar salsa. Doncs aquell dia pots anar el dimecres de 7 a 8, presentes allà a la plaça i fas una classe i ho proves. O sigui que aquestes classes de dansa són de tota la gent o totes les escoles que han de dansa d'aquí a Argentona fan una classe de dansa oberta al públic, no? Sí. Jo, encara que no t'ho creguis, som molt vergonyós i més amb aquelles coses que sé que són molt dolent. Bueno, que faig riure, perquè jo si em veus ballar faig riure molt, perquè som molt dolent. Escolta, la gent participa, en el vostre cas, quan feu classes de danses obertes, la gent participa, perquè és per unes edats concretes o quan dieu dansa val per tothom? Va per tothom. La creativa aquest any sí que l'hem posat més per nens. Però vull dir que si algú s'engresca, mames, tietes, àvies, hi entren, cap problema. Que s'apunti. Perquè, i tant, vull dir, la dansa tothom ho pot fer. O sigui que tu també t'espero, Val. No dic pas que no, I tant. Escolta, s'apunten els adults? S'apunten? Sempre hi ha algun adult que s'apunta o què? Costa una mica. Als adults els costa una mica, per lo que tu dius de la vergonya, el que diran, però un cop un dona el pas i entra dintre de les valles aquelles que posa l'Ajuntament, es transforma i ja està. Ja està. Si fa molta vergonya, ho podeu veure des de fora les valles. Sí, la barrera... La barrera. Exacte. Podeu mirar, aplaudir i tot això, fer de públic, i si alguna cosa us ha agradat molt, sempre podeu acudir a l'escola de dansa o al grup de country o al grup de salsa i fer-ho més intimitat dintre de les classes. No, em sembla perfecte. I a més, la dansa, com totes les arts, crec que l'aposta
de sortir al carrer jo crec que sempre és la millor, perquè a vegades segons què no es fa perquè, o per desconeixement o inclús perquè et muntes, valga l'expressió, la pel·lícula de això no és per mi. Sí. I has decidit tu que no és per tu perquè, i no saps a vegades ni la raó, no? Quan la dansa, el teatre, la paraula no és per mi, crec que no existeix. No existeix, no? Però és com si et volguessin ensenyar a fer anar un ordinador i diguessis no és per mi, no, és que és necessari. No és el problema. Es pot ser més habilidós o no, però... Escolta, aquest assaig a 6:45 és un assaig obert, aquest de la companyia de Marta Carrasco, o de la Marta Carrasco en si? Sí, és un assaig obert que es pot entrar, suposo que faran un trosset tit, es veurà com assagen o el tècnic de llums com ho fa, no sé què presentarà, i després sempre es poden fer preguntes als ballarins en directe. Llavors, si veus un trosset de l'assaig, potser t'engresques a anar-hi a la nit a veure tot l'espectacle sencer. I això que deies de ballar, si tens temps? Quan tinc temps, ara? Sí. Sí, tinc temps. Vale. Sí. No, perquè et dic una cosa, això de ballar que... És que ara per un moment he pensat que em faries saps allò de sorpresa o acompanya-me. No. Dic, ara què passarà? Em farà aixecar... No, a més el programa, com que es filma... Ja em posarà a ballar. Clar, jo faig programa de ràdio, però a més surt filmat. I dic, ara què em faran fer? Digues, tinc temps. I tant que tinc temps per tu, digues. Perquè aquest any el missatge del Dia Internacional de la Dansa aquí a Catalunya és un homenatge a Joan Serra. Joan Serra era un defensor de la cultura catalana i de les danses tradicionals i la pedagogia de la dansa, el llenguatge del cos i tot això. I llavors, el seu escrit d'aquest any, te'l llegeix en un moment perquè ja veuràs. M'encanta. I diu, deia en Joan, veiem a la panxa de la mare, als braços del pare, caminant amb un amic a la festa del poble. I ballant expliquem els nostres pensaments i sobretot les nostres emocions. I ho fem a partir del nostre cor, del nostre cervell, del nostre estómac, de la nostra mirada i de la nostra terra. Reclamem que cada dia sigui el dia de la dansa. T'ha agradat? Molt. M'ha agradat tant que m'ha quedat curt. No, i a més és una... Perquè aquí queda clar que tothom balla. Sí. Una cosa és la dansa acadèmica, professional, però tothom realment balla. Sí, i si no ens queda sempre el recurs de ballar que et sembla que ningú et veu a casa i també balles a vegades. Vull dir, també, oi? Intimitat, no? Això. Doncs, escolta, Olga, fantàstic, no? Vull dir, estic molt content, jo, i ho dic molt en sèrio, estic molt content no que... perquè a vegades inclús celebrar coses i més a vegades amb l'excusa, no amb motiu, sinó amb l'excusa de la crisi, a vegades costa celebrar coses, precisament quan hi ha crisi és quan més coses hem de celebrar, per demostrar-nos que estem aquí i que estem vius. I estic molt content doncs, que, com tu deies, portàvem uns anys que, malgrat ser interessant, tot quedava reduït en un dia i saber què feu diumenge, què feu dimarts, què feu dimecres, què feu dissabte, la veritat és que està molt bé i que la gent participi, que la gent vingui, perquè no, si veniu, vingueu d'on vingueu, que sereu ben rebuts també, vingueu d'on vingueu, no cal ser d'Argentona, serà una manera de vosaltres també reivindicar no només la dansa, sinó que també reivindicar que l'any que ve ho tornin a fer i que sigui tants dies i potser inclús amb més mitjans. Què et sembla? Exactament, perfecte, em sembla perfecte. Olga, que passis molt bona nit, no sé si has sopat, si no has sopat, el que sigui. No, encara no. Encara no. Doncs escolta, que us ho passeu molt bé i jo segur que en alguna d'aquestes coses trobaré el cap, no pateixis. Molt bé. Val? Vinga, un petó per a tots i que vingueu. Molt bé, gràcies. A participar. Adéu, bona nit. Adéu.